Després de 20 mesos de viatjar per l'Àfrica, us explicarem el que més ens ha agradat de viatjar overlanding i el que no ens ha agradat gens. Doncs ha arribat el moment de fer un vídeo sobre com hem portat nosaltres la vida overlander. Overlanding què significa? Doncs anar amb la teva pròpia casa al damunt, tot el que necessites per viure, tant la cuina com el llit. Hem fet, si uns números gordos, eren 80.000 quilòmetres, 83.000 quilòmetres. 22 països i hem calculat uns 10.000 litres de gasoil. En 20 mesos vol dir que hem fet 4.000 i escaig quilòmetres cada mes. Què significa la vida overlander? Viure d'una manera autònoma dins un vehicle. Amb un vehicle, és una casa rodant. Un cotxe, un camió, una furgoneta, una cèl·lula, on sigui. Més o menys gran, més o menys facilitats. Com hem viscut nosaltres, 20 mesos. En el nostre Pep, ja el coneixeu, un Toyota Land Cruiser, que fora d'Europa se li diu Prado, i nosaltres el que vam fer és camperitzar-lo. Vam fer un moble darrere amb 3 apartats. Moble de cuina, rebost i eines i la nevera. I a sobre d'això portàvem tota la roba. A dalt de tot del sostre el que portem és una tenda de sostre, el nostre llit. Realment hem dormit molt bé. Bueno, ara us explicarem una mica el balanç, no?, de com ho hem viscut. El que ens ha agradat més d'aquesta vida overlander i el que no és tan divertit. Bueno, anem a primer dir que mai havíem viscut amb un primer que res, això no són vacances. És un mode de vida. És veritat que hi ha dies que sembla que estiguis de vacances, però hi ha dies que no és així. Veieu que no és fàcil, això, Qui es pensi que viatjar per aquests països és fàcil, que no vingui. Qui es pensi que aquests països són nets i polits, que no vingui. Qui es pensi que això és venir de vacances, que no vingui, perquè això és difícil. Has de tenir paciència i, a més, has d'estar disposat a tot. Has d'estar disposat a que t'intentin subornar. Nosaltres expliquem tot lo bonic, però també expliquem les coses que no ens agraden. No havíem viscut mai amb un cotxe, no havíem anat d'acampada i no sabíem res del 4x4. És una vida diferent, te'n vas a dormir més aviat i t'aixeques també més aviat. Vas una mica amb el que és la llum solar. En global, ens ha encantat. Us deixarem un tros de vídeo del que vam fer el primer dia i ja veureu el que dèiem. Sí. Ja que tenim la tenda, hem d'aprofitar al màxim això. Ho hem de provar, perquè encara no hem provat de dormir a la tenda. Ja s'està acabant el dia. Hem arribat a un lloc a les afores de Nador, superxulo, molt modest, però molt mono. La situació també és bastant xula perquè estem al costat del mar. Anem a dir les coses positives. El que ens ha agradat més. A mi, una de les coses que m'ha agradat molt de viure amb aquest estil de vida és el dormir a la tenda de sostre. A mi em sembla una cosa excel·lent. Per què? Perquè la gent, el que ens ha dit, que dins d'una furgoneta tenen calor. Nosaltres no hem passat calor en cap moment. I fred, pràcticament tampoc. Normalment aquí a l'Àfrica hem passat unes temperatures mitjanes d'uns 20-25 graus, més o menys. Tot el que era Àfrica Occidental, fins que acabàvem arribar allí a Botswana i a Sud-àfrica, que allà ja hem passat molt de fred. Però tota la resta... Què dius, Òscar? que comença a ploure, fa un fred que pela, i bueno, que si heu de venir a Sud-àfrica, la millor època és el nostre hivern, que és el seu estiu. És una experiència impressionant, que te despertes amb la llum del dia, sentir l'aire, sentir els animals. Avui aquí ens quedem, xavals. Vam sopar, ràpid i corrent, a les 7. El nostre modus operandi. Sí, ja de nit, amb un foc i tal. Vam pujar cap a la tenda i de sobte comencem a sentir un grup de 10 elefants enormes. I al voltant hi ha tots aquests arbrets que els hi agraden. Es van estar quasi una hora. Sí. Ens ha
encantat i hem dormit superbé, excepte els primers dies que teníem una mica l'orella allò per si passava res. Això, la Noe no. El de l'orella era ell, perquè jo... Ella no pateix. Jo no pateixo. A partir d'aquí hem dormit molt bé i nosaltres creiem que és millor dormir en tenda de sostre que no dins d'una furgoneta. Una altra cosa és que vivim amb 4 metres quadrats. 24 hores... Tu dius 4 metres quadrats i jo penso que vivim més amples que a casa. Per què? Perquè tu plantes la taula i avui, per exemple, fa ombra aquí, vas aquí. Si fes ombra allà, vas allà. I tens tot el jardí al voltant. Vius a l'aire lliure. De fet, nosaltres podem dir que hem viscut la majoria del temps a fora, perquè l'Àfrica ho permet i perquè el nostre cotxe està fet per això. Alguna vegada hem estat dintre en casos d'emergència que plovia moltíssim i ni el toldo aguantava. Exacte. Però han sigut 2 vegades en 20 mesos. Bon dia, estem aquí. És el nom del nostre canal, estem aquí. Avui ens hem aixecat un altre cop al mecànic. Quan és més engorrós o és més agobiant, potser és quan estàs sota el tendall que has d'estar allí sota. Sí. Que ens ha pogut poc, però alguna vegada ha passat. A veure, sí que és veritat que això que deies de la convivència, clar, estem tot el dia junts, això sí, 24/7, 365. 365 tot l'any. Però tampoc ens hem molestat, crec jo. Si un té ganes d'allunyar-se, doncs es posa els cascos, posa a escoltar música. Clar, quan t'enfades, doncs te n'has d'anar una a cada costat del cotxe i ja està, però... Però no passa res. Avui en dia, amb el mòbil, Sí, és un mètode d'autoaïllament molt gran. Et poses una pel·li, et poses una música, et poses un podcast, et poses el que vulguis. Que els podcasts també ens han anat molt bé per als trajectes llargs de les carreteres aquestes, sobretot Namíbia, Sud-àfrica, que hi ha carreteres molt llargues. Molt recte. De 500 quilòmetres. Molt ens ha anat avorrides. molt bé. Avui ens hem fotut una pallissa increïble. Hem fet quasi 500 quilòmetres. Hem arribat ja a la franja del Caprivi. És xuli, eh? No hem arribat a la franja. Ah, doncs No no. hem arribat a la franja. De tot el camí que havíem de fer, hem fet 2/3 parts. Bueno, però és que estem a les portes. Des d'aquí volem fer una salutació a la competència, perquè realment ens ha acompanyat i hem escoltat tots els capítols. I jo no l'havia escoltat mai. Estem en la al vida. dia amb les notícies gràcies a la competència i ens ho passem superbé. Sí. Riem molt i bueno, són els millors. I quan tornem a casa el que volem fer és anar-los a veure. Exacte. Això sí. Una altra de les coses que ens ha agradat molt és que amb aquest cotxe hem pogut arribar a tot arreu on hem volgut. Absolutament a tot arreu. Als dos ens agrada conduir i, a més, conduir el 4x4 ens ha encantat. Ens ha encantat conduir per sorra, per caminatxos, per pedrots, per les carreteres de forats no. Però per la resta ha sigut una experiència molt guai. Anem sobrats. Anem sobrats. La veritat és que farem amb la xorra. Xorreta, pedrolins... Oh my god. Vale, però podràs pujar, no, També ha sigut una experiència conduir per segons quins països, com Benín, perquè hi ha infinitat de motos, cotxes, animals domèstics, persones, sobretot a les capitals. Vigila. Tira. Tira. Ja els pensos davant. I els forats, o com Guinea-Conakry, on és molt complicat. A les ciutats hi ha massa gent i els cotxes, a més, corren molt. Direu, home, és que heu tingut avaries. Avaries en té tothom. Senyores i senyors, se'ns ha sortit la roda de puesto. La roda està completament... Una està cap aquí, normal, i l'altra s'ha anat... Mira, però s'ha sortit això, No coneixem a ningú que no en tingui. El problema que hem tingut nosaltres, El pitjor de tot, els mecànics Sí, més aviat de els l'Àfrica. mecànics. I un tema de recanvis. Jo no sé com són als altres llocs, però els mecànics de l'Àfrica ha sigut terrible. Allí el tenim penjat. I aquí estem la noia esperant, una mica fent les pilotes. estic fent les pilotes. Clar, tu parles aquí amb aquesta penya i no escolten, tu. Primer, et volen estafar constantment. Segon,
no hi ha recanvis enlloc. Tercer, són molt, i no vull faltar el respecte a ningú, de veritat, molt inútils. Pues això és falta respecte. Bueno, doncs ja els he faltat. Ja els hi hem dit. Ja ens hem dit des de les 12 del migdia. Estem molt i molt cansats. Ara, per acabar-ho de rematar, hem trencat un tornillo de la roda. Jo només tinc ganes de plorar. Agafen un martell i vinga, a fotre cops, a treure rodes. El primer que fan és treure totes les rodes, encara que sigui o no sigui el Terrible, problema. de veritat, terrible. És que no us ho podeu imaginar. N'hem trobat alguns que... Molt bons. Telita. Que si algú vol, nosaltres tenim contactes de tots. A tots els països tenim un mecànic o A dos. cada port tenim una nòvia, es diu, o no sé com es diu. Nosaltres a cada ciutat, a cada país tenim mecànics. És terrible. Clar, perds molt la paciència. I això, per nosaltres, ha estat la pitjor experiència que hem tingut amb el cotxe. El cotxe s'ha avariat perquè les carreteres són un autèntic desastre i el trote que porta, però aquest cotxe està 10 anys amb les carreteres europees i cap problema. Cap problema. Una de les avantatges d'anar amb aquest transport no és només que pots arribar allà on vols, sinó que pots estar el temps que tu vols. Aquesta és l'avantatge que hem tingut nosaltres quan hem tingut algun problema o hem tingut una sorpresa positiva. Quan hem tingut algun problema s'ha pogut solucionar perquè no teníem l'estrès del temps. D'haver de sortir ràpid i corrents. I quan hem trobat una cosa espectacular, que ens ha agradat d'estar allí més temps del que teníem previst, doncs ens hi hem pogut estar perquè no teníem la pressió del temps. Quines coses que no ens han agradat? Nosaltres el que sí que hem trobat a faltar és els amics i la família. Moltíssim. És que és veritat, 20 mesos són molts mesos i sí que és veritat que pots parlar per telèfon, però tampoc nosaltres som molt de parlar per telèfon. Això ho necessitàvem. I que tornar a casa un rato. Necessitem. Jo, aquesta gent que sí, que viatgen i que... Vale, però jo és que necessito tornar a casa, perquè necessito una mica de contacte. No? I això, doncs la veritat, és una de les coses que podem dir que són negatives d'aquesta vida. Que estàs molt aïllat de la família i els amics i hi ha moments que els trobes molt a faltar. També volem destacar que en aquesta forma de viatge aprens a gestionar el que és el temps, les emocions. De fet, aprens a gestionar-ho tot molt millor del que nosaltres teníem. Sobretot jo. Gestionem tot el que és el viatge. Gestionar el viatge ja és una feina. Són coses del dia a dia, Exacte. És a dir, tu has de decidir cap on vas, el que menjaràs, on menjaràs... Has de decidir coses del dia a dia que tu a casa ja tens clar. I aquí has de veure on aconseguir-ho cada dia. No estàs en un lloc fixe, llavors cada dia és diferent. Vam arribar a aquest poblet i vam demanar si ens podíem quedar a dormir i superamables la penya i ens van deixar. La Noé ja gestiona bastant bé, però en el meu cas a mi em costava molt. Bueno, perquè tu ets molt nerviós i llavors vols les coses ràpid i aquí ràpid no hi ha res. Si t'has d'esperar i si s'ha de prendre una decisió, doncs, bueno, les decisions a la vida s'han de prendre. I et pots equivocar o et pots acertar. Tu has pres una decisió i has de petxugar amb el que tu has pres. Això ens ha agradat moltíssim, perquè ens ha fet espavilar en aquest mòdul de vida i sempre tens l'opció de tornar a casa i tenir-ho tot molt més fàcil i molt més bé. Una altra cosa que també podem comentar, que pot ser bona o pot ser dolenta, i és que no tens una rutina. La rutina és dolenta, però també és bona, i la no rutina, doncs al revés. Per què? Doncs, per exemple, fer esport. Ens costa una mica fer esport. Després d'aquest mes de malària, hem recuperat l'esport. Per què? Perquè arribes tard, fa calor o fa fred. Allò quan vas a acampar, si no vols que et vegin no pots estar allí corrent per allí com un boig, o el lloc que has acampat, si és un càmping, són molt petits i no pots fer-ho. Bueno, t'has de buscar una mica el teu espai, llavors no és fàcil. El tema del menjar és un tema que hem controlat bastant bé perquè ens hem cuinat pràcticament tot nosaltres, amb la qual hem pogut controlar la nostra dieta. Què ens ha passat? Ens han passat dues coses diferents. El que és West Àfrica no hi ha de res. Tenen una dieta bastant bàsica, que és el tema de la pasta aquesta blanca, i llavors sempre fan alguna de viand o de carn, que no saps què és, a no ser que sigui pollastre. És molt picant, els restaurants són superbàsics. Li hem posat això, que és Inyam. inyam, amb una salseta de tomàquet. Boníssima.
amb una coseta que no sabem el que és, i després té com uns I els fesols. fesolets. Són senyores que tenen les seves olles allí, Et donen un plat, que és així de plàstic. que els netegen allí, amb una aigua, no? Amb una aigua. Clar, tu t'ho menjaries, això? Hi ha molta gent que no. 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 I així és com es fa. I ells fan les aigüetes i aquí fan l'entrepà. Tot higiènic, 100%. És un arrosset. Molt de gust, una mica picantent, està bastant bo. És un dels plats típics d'aquí, que es diu llassa. Hem anat a buscar alguna cosa per menjar pel carrer i és que només fan l'arròs. Certament no sabem el que és. És arròs blanc amb una salsa que pica. Està més bo que mafe, però... És l'únic que es pot menjar. Aquí els restaurants només fan això. I llavors ens ho fèiem nosaltres perquè realment era la manera de no tenir cap problema gastrointestinal. Ara dinarem això, veieu? Sofregidet, de ceba amb pebrots, ara hi posem la tomaqueta i fer la pasta. I veig que són uns trossos prou macos, Sembla prou tendre. Fa molts dies que només mengem pasta i arròs i pasta... Quin manca més maco. Tot i això, hem anat a menjar fora i no ens ha passat res, però sí que és veritat que les mesures higièniques no eren les més adequades. Que una vegada hem passat cap a Namíbia, Sud-àfrica i Angola fins i tot, en aquests llocs sí que es podia menjar d'una manera més variada, tant en quantitat com en qualitat. Ens ha agradat molt que amb aquest tipus de vida el que pots és tenir un contacte amb la gent bastant més gran. Per què? Perquè quan estàs en un lloc fixe, doncs vas a comprar el pa al mateix lloc, vas al supermercat al mateix lloc. Llavors et coneixen. Vam voler hipotecar la part del darrere per si paràvem a gent, perquè és una manera de socialitzar molt xula. Bueno, la gent t'ho agraeix molt Sí, sí. i és la manera de tenir el contacte aquest amb la gent. Si voleu pujar, voleu pujar? Bonjour. Bonjour! Ça va? Bonjour. De rien. Posa't una mica cap allà. Mare de Déu. Sí. Buenas tardes. ¿Quieres que te llevemos? ¿Sí? Sí. ¿Cómo estás? Hace ¿Todo mucho bien? calor para ir andando. Sí. Allà? No t'ho demanen, Què estem fent? Estem agafant en tota aquesta gent perquè volen venir al Cubo. La Noé està dalt agafant les coses i ara pujaran aquí. Llavors et comencen a preguntar coses i això és xulo perquè pots interactuar molt amb la gent. I la part negativa és que hem vist realment la vida que hi ha aquí a l'Àfrica, perquè si veniu de turistes, això no ho podeu veure de cap manera. No ho podeu veure de cap manera perquè nosaltres hem estat 20 mesos i ens ha costat molt de veure la pobresa que hi ha realment. Coses més que... Bueno, portem poques coses, no? Al final hem optimitzat una mica tot el que portàvem i realment vivim amb lo bàsic i necessari i punto, Vull dir, Sí. i està molt bé perquè te treus de coses supèrflues. Realment veus que a Europa vivim amb moltes coses que no necessitem. Aquí, amb 4 coses en tens prou, Sí. i vivim molt bé, molt contents, molt feliços, i tan feliços que volem repetir l'experiència. Ja estem pensant en futurs viatges. Poseu a comentaris a veure on penseu que anirem. On penseu que anirem, aviat us contestarem. Adéu a tots. Adéu a tots. Doncs ja està, ja som a l'aeroport final de viatge 22 països. Sí. La costa est. Queda per una altra vegada. Exacte, això no s'acaba aquí. Senyors, senyores, ja hem arribat a Amsterdam, ens hem instal·lat al nostre hotel i ara hem d'anar a buscar el Pep, que està en aquell magatzem abandonat allà, pobret de la mà de Déu.